Multicine Sucre i Cinema Vigatà et porta aquesta setmana la darrera entrega de la sala Millennium, Millennium 3, la reina al Palau de les Corrents d'Aire, on a la fi tots els misteris quedaran resolts. Repetint actors, Michael Nupis i Naomi Rapaz, i després de les dues primeres entregues ens acostem a la fi de la saga. Estrena 5 de març. Vull que sàpigues el greu que em sap veure't en aquesta situació. T'asseguro que procuraré ajudar-te en tot allò que pugui. Francament, tinc esperances que arribem a col·laborar ben aviat. Tu i jo. Crec que ens vam arribar a conèixer força bé, tu i jo, durant aquells anys. No vas comprendre mai que el contacte físic era part del tractament. Basada en la novel·la de Stieg Larsson, el film arrenca després de l'agonitzant final de la noia que somiava un llumí i un vi de gasolina. Lisbeth Salander ha sobreviscut als dispars i és enterrada viva, però els seus problemes no s'acaben aquí. La justícia la persegueix per triple assassinat i és considerada una de les criminals més perilloses del país. Intentant desfer-se'n, sobreviure i resoldre històries del passat, comptarà amb l'ajuda de Michael Blomqvist. L'intrèpid periodista buscarà en el seu obscur passat per acabar resolent un misteri molt més gran. Els confesso que estic molt emprenyat amb l'Estat, el govern, els serveis secrets i els altres fills de puta que van tancar sense motiu una nena de 12 anys en un psiquiàtric i li van trepitjar tots els seus drets legals. Hem de fer marxa enrere, Mike. No hi ha cap feina per la qual valgui la pena morir. Lisbeth Salander té un concepte totalment distorsionat del món. No et perdis l'últim capítol d'aquesta impressionant trilogia. Podràs gaudir-la en català als Multicine Sucre o en castellà al Cinema Vigatà. Recorda, pots comprar les teves entrades a les taquilles del Cinema Vigatà i dels Multicine Sucre, al caixer de vendes d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com, on també podràs participar en el nostre concurs dels Oscars fins dissabte dia 6 i guanyar magnífics premis. Només cal que hi entris. Thank you.